Per què anem a aquesta escola? Perquè vull que sigueu feliços. Perquè en aquesta escola creuen en nosaltres. Tothom és benvingut. Les persones són el més important. Bon dia, Helena. Aquí els preparen per al futur. Amb diferents models d'aprenentatge que garanteixen la qualitat. Wir arbeiten im Netzwerk. Wir sind miteinander verbunden. The classroom is the world. En continu creixement espiritual i intel·lectual. Educant la interioritat i la transcendència en tots els nostres projectes i accions. Compromesos amb les persones. Col·laborant en la transformació segons el projecte de Jesús. Volem ser transformadors socials. Les famílies ens sentim part activa de la vida de l'escola. Adéu, fins demà. Me'l he passat molt bé. He après moltes coses. M'agrada molt aquesta escola. I a mi també. Fundació Escola Teresiana, un oasi de color enmig del món.